I deixi'm, senyor Albiol, que faci un aclariment sobre ciutadania i identitat nacional. Quan vostè ha mostrat la bandera andalusa, per cert, bandera que va ser ideada per Blas Infante, executat pel franquisme al crit de Viva Andalucía Libre, no sé si això li provoca algun curtcircuit, però en qualsevol cas, quan ha mostrat aquesta bandera, mentre deia que no parléssim en nom del poble català i vostè deia els 600.000 andalusos, què sap vostè dels 600.000 persones d'origen andalús que es poden sentir i poden voler el projecte polític que ells desitgin per Catalunya? No se'ls posi en boca seva. A part, ja hi ha molts catalans que han d'ensenyar el seu passaport per anar a veure la família, que és l'exemple que vostè ha posat. O és que no hi ha catalans d'origen marroquí, o d'origen xinès, o d'origen romanès? Per què no n'ha parlat vostè? Que són potser els que volien netejar de Badalona. A la República Catalana, a la República Catalana, tothom tindrà els drets de ciutadania, tothom, perquè vostè no manarà mai a la República Catalana i tothom tindrà drets de ciutadania, se senti com se senti, vingui d'on vingui, parli el que parli.